Hola a tots i a totes. Aquesta setmana, dins la matèria de música, us proposo glosar. La glosa, també coneguda com a cançó improvisada, és un gènere poètico-musical que consisteix a improvisar versos a partir d'un patró sobre una determinada melodia. Glosar seria improvisar cantant. D'aquest tipus de cançons hi ha moltes. Hi ha nyacres, garrotins, jotes, perdiuetes. Abans, la gent no tenia televisió ni ràdio i es reunia per cantar als carrers, a les places, a les llars, i passar una bona estona cantant. A moltes cultures s'improvisa cantant per explicar qualsevol cosa de la vida quotidiana. Actualment, hi ha grups de rap que també fan cançons improvisades. El tipus de glosa que nosaltres treballarem avui és el garrotín. El garrotín té dues parts, la tornada i l'estrofa, que és la part improvisada. La tornada és una part repetitiva que sempre és la mateixa. Pot variar segons la zona geogràfica, alguna nota dintre la melodia, i que serveix perquè el glosador o la glosadora li doni temps a pensar la següent improvisació. Diu així: Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. L'estrofa és la segona part i és improvisada. Suposadament, cada vegada que es canta varia. Està composada per 4 versos. Aquests versos són d'art menor, perquè són heptasíl·labs, és a dir, que tenen 7 síl·labes, on hi ha una rima assonant o consonant entre el segon i el quart vers. La glosa, i en aquest cas el garrotín, ens permet cantar sobre tots els temes i interessos del dia a dia, amb enginy i ironia, amb l'únic objectiu de divertir a la gent que escolta. Anem a veure un exemple. A veure, això ho tinc preparat, però generalment els glosadors i glosadores improvisen damunt l'escenari i en directe. Ara estem tancats a casa, mòbil, tablet, ordinador, que s'acabi el confinament i poder sortir de l'habitació. Un cop hem vist les dues parts del garrotín, us canto un que he preparat per l'ocasió. Garrotín, confinament, fase 1. Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. Ara estem tancats a casa, mòbil, tablet, ordinador, que s'acabi el confinament i poder sortir de l'habitació. Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. Mira el profe, què li passa? Sembla que estigui volat. Surt el vídeo amb la guitarra i el garrotín ens ha ensenyat. Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. Agarrotín, agarrotán de la vera de San Juan. Un cop sabeu l'estructura, com funciona això de glosar i quina finalitat té aquest cant, la feina d'aquesta setmana és inventar-vos 2 estrofes i cantar-les damunt de la base harmònica i rítmica que us he deixat. Tot seguit, us deixo la cançó sencera i el karaoke perquè ho pugueu practicar. Espero els vostres vídeos!